Fàbules de Bòsnia parla de la guerra, d'una guerra terrible. Dibuixant-lo, volia transmetre els sentiments que envolten un fet tan horrible. Vaig afegir-hi una mica de llum, petits tocs d'humor. Fins i tot en temps de guerra, les persones intentem trobar l'optimisme per fer bromes i l'esperit per sobreviure. En aquest còmic he intentat aprofundir en el conflicte, explicar què el va provocar i deixar ben clar que la vida mai no és blanc o negre, bons o dolents. Sempre hi ha un punt mitjà. En temps de guerra, no crec que un còmic pugui fer gaire més que una pel·lícula o un bon llibre. Ara bé, quan s'acaba, pot ajudar a entendre què va passar realment i, sobretot, evitar que es repeteixi.